Bueno, està sent intensa, estem entrenant bé, estem preparant coses per, bueno, per que vagi bé el partit o intentar que vagi d'aquesta manera i bueno, estem tranquil·les i amb confiança. Bueno, si et dic l'ideal seria tindre la pilota, ficar-les al seu camp i bueno, i crear ocasions. L'únic que, bueno, òbviament són un equip base elles i a les contres, en ABP també ens poden fer mal, ja que això són jugadores amb físic, amb un gran físic i bueno, ens poden fer mal en aquestes coses. Bé, amb moltes ganes, amb una mica de nervis també. S'està fent llarg perquè no estem acostumades a tenir tants dies per preparar un partit, però bé, ja queda poc, a compte enrere ja. Bé, pressió cap, vull dir, una final és una final, sabem del rival que tenim davant. Nosaltres molt concentrades en el que hem de fer i després el futbol és el futbol i passa el que passa i un dia pot marcar tota una temporada, però nosaltres sempre ens quedarem amb tot el camí que portem en els últims anys, amb les finals que hem aconseguit, a les quals hem arribat, vull dir, res, concentrades en el partit de dissabte i en el Wolfsburg. Bé, doncs, típic equip alemany, ben posicionat al camp i ordenat. Tenen jugadores a dalt molt ràpides, on poden fer-nos mal a les nostres esquenes, però bé, no és el primer partit que ens trobem això, molts equips ens juguen d'aquesta manera i crec que sabem com contrarrestar-les. I a Turí va passar el... Bé, doncs és un somni, perquè jo mai hagués imaginat que anava a jugar a una ciutat europea i venia tanta gent de la nostra, no? Per tant, agrair a tota l'afició, perquè l'any passat ja va ser brutal, em va saber greu no poder regalar-los a la Champions i espero que aquest any sí que pugui ser. Simplement per tot l'esforç que estan fent i per tot el que ens estan recolzant, no? Tant quan anem per Europa com quan juguem al Camp Nou. Crec que la sintonia entre afició i el nostre equip és brutal. Amb moltes ganes, com ja et dic, com si fos la primera. Evidentment no et canses, no? De jugar finals de Champions. El camí és dur, el camí és llarg, hi ha molta feina, molt treball darrere. I es veu recompensades, no? Pues arribant a aquest tipus de partits i ara mateix el partit més important de la temporada. Això vol dir que no t'aporta un plus extra, no? Sí, evidentment, l'haver estat allà amb aquests anys consecutius et dona aquesta experiència. Tot i que el Wolfsburg també té molta experiència en aquesta competició i també té les seves finals, té les seves victòries, o sigui que serà un partit molt dur, de dos rivals que ja han viscut aquest tipus de situació, o sigui que no hi ha cap novetat per cap equip. Què és el que més es diu? Que disfrutem d'aquesta setmana, que és especial, que no tots els dies es juga una final de la Champions i que el camí ha sigut llarg però bonic i que hem d'acabar de rematar-ho. Per seguir aquesta segona Champions. Bueno, al final jo crec que nosaltres mateixes hem posat les expectatives així d'altes perquè arribar a 4 finals en 5 anys és algo extraordinari i que no ho pot fer qualsevol equip i que no és fàcil, però de pressió, bueno, al final estàs en un club que les exigències són màximes, que t'exigeixen guanyar, però és que nosaltres mateixes ens posem aquesta autoexigència i hem de saber conviure amb aquesta pressió. I és una final de Champions, òbviament la pressió està allà i bueno, intentarem fer el millor partit possible per guanyar. Bueno, jo crec que el que estava dient abans, el que marca la diferència és que la Champions que van guanyar va ser durant el Covid i no hi havia públic. Llavors és una mica l'espineta, no? Que les dues finals que hem perdut hi ha hagut una mobilització blaugrana i culer brutal i que no hem pogut com retornar-los això. Llavors crec que és un moment bonic per fer-ho i intentarem que així sigui.